en la injecció de punts múltiples tots els injectors es poden accionar al mateix temps. Aquest fenomen es denomina injecció simultània i els injectors funcionen dues vegades per cicle, és a dir, una vegada per cada revolució del cigonyal, distribuint cada vegada la meitat del combustible del cicle. En un motor de sis cilindres, els injectors s'accionen en cada tercer impuls d'encesa. En sistemes d'injecció monopunt, l'injector central s'acciona normalment en cada impuls d'encesa. Tot i això, si hi ha dos injectors, es poden accionar de forma alternativa. Amb el motor en ralentí, la freqüència pot ser menor per proporcionar un millor control. El temps real de funcionament dels injectors depèn molt del voltatge de la bateria. El temps de resposta per aixecar l'agulla de l'injector a una posició totalment oberta és al voltant d'un milisegon. Si el voltatge de la bateria és baix, aquesta resposta pot portar més temps i el motor rep menys combustible. La unitat de control electrònic pot compensar aquest retard en el temps d'obertura ampliant la durada de l'impuls d'injecció. En sistemes de control del motor més sofisticats, la unitat de control pot controlar funcions addicionals com el temps d'injecció, les formes d'encesa, el ralentí, els electroventiladors i el funcionament de la bomba de combustible. Per fer-ho, però, són necessaris més sensors. Per controlar el temps d'encesa, alguns sistemes substitueixen el distribuïdor per un sistema d'encesa directa. Entre un punt d'encesa i el següent, la unitat de control elèctric calcula quan es produirà el punt d'encesa i accionarà l'encesa en conseqüència. L'encesa es pot variar depenent de la càrrega, la velocitat, la temperatura del refrigerant, la velocitat d'arrencada i el voltatge de la bateria. Així mateix, identificar el cilindre número 1 i la posició del cigonyal permet utilitzar diferents formes d'encesa. La injecció seqüencial significa que la injecció es produeix durant la seqüència de l'ordre d'encesa. Cada injector s'obre només una vegada per cicle per distribuir el combustible necessari. Una càrrega major en el motor durant el ralentí es pot compensar incrementant el pas d'un dispositiu de control del ralentí. Això permet que passi més aire al plat de l'accelerador l'aire ha estat mesurat pel mesurador de flux d'aire, de forma que es mesura una quantitat extra de combustible per mantenir la mateixa relació aire-combustible. La distribució d'aquesta mescla extra augmenta el parell del motor i manté el ralentí,